Situat al cor del barri del Raval, a Mutxafibra dissenyen peces de roba úniques i exclusives. A més, hi combinen la creació amb una part educativa, oferint classes de costura. Mutxafibra és un lugar, una empresa o una associació que reúne tres coses rares en la moda, que és el social, l'educatiu i la moda. Ofrecemos la posibilidad a los diseñadores de tener un espacio, de desarrollarse, les facilitamos el material para que se desarrollen. Aquest taller és una de les parades de la 080 Ruta pel Raval de la Moda, impulsada per Barcelona Activa. I el que volem és que la gent conegui el vincle que té el barri del Raval amb el sector tèxtil moda, diguéssim. Llavors, bueno, organitzem aquesta ruta perquè tota la ciutadania i també el comerç es pugui visibilitzar. La visita guiada uneix passat i present del món tèxtil al barri del Raval. Des d'una aturada a Can Ricard, antiga i important fàbrica tèxtil convertida en poliesportiu, fins a tallers com del Través, un petit espai on a base de peces reciclades creen els seus propis teixits amb un valor afegit. Desarrollar una línia pròpia de creació, però no queria contribuir a generar pues más montones de residuos. Entonces dije, vale, como yo trabajo en teatro y reutilizamos muchos materiales, voy a ver si puedo llevar esto que hacemos en teatro a la moda y empecé a investigar. La ruta s'engloba en el marc de la 080 Barcelona Fashion i pretén dinamitzar el comerç i la restauració del barri del Raval.